Gràcies. Primer que res, demanar disculpes per haver de donar l'esquena, perquè és bastant incòmode. Este matí hem assistit a tota una sèrie d'aportacions que lamentaven evidentment aquesta situació i que nosaltres lamentem encara més i que condemnem i que volem lluitar contra aquesta xacra que és la violència masclista. Les dades, com vostè mateix deia aquest matí, són molt dures, però encara ho són més quan anem als noms, quan les vinculem a persones i per tant hem de fer tant com tinguem a les nostres mans i més. No? Per això m'agradaria que em deixaren que des d'ací reclamem precisament un pacte d'estat contra la violència masclista, tal com el 7 de novembre milers de persones esperem i estem segurs que reclamaran als carrers de Madrid, i que diguem ben clar i ben fort que ens falten totes i que les necessitem totes. No? Evidentment, la defensa de la igualtat és un valor que totes i tots compartim i és un principi del qual els poders públics ens hem estat obligats i estem obligats a defensar-lo. En els darrers anys, i especialment al País Valencià, la incidència de la violència de gènere és especialment dura i especialment preocupant en grups menors de 18 anys. Per això la seva pregunta és especialment pertinent. De fet, la majoria d'informes diuen que al voltant d'un 31% dels adolescents ignoren que la violència de gènere, que la pròpia presència de la violència de gènere, i tenen una percepció errònia de les seues implicacions, de les seues dia a dia. Per això nosaltres sempre col·laborarem i estem col·laborant amb totes aquelles iniciatives que van lligades precisament a treballar la lluita contra la violència masclista, tant a les aules com fora de les aules, tot el que està involucrat en el món de l'educació. I també aquells micromasclismes que afecten en el dia a dia, que també afecten els homes i que també són violència, i que estem segurs que intentarem i que ajudarem a reduir en els nostres treballs. En aquest sentit, des de la Conselleria, volem reconèixer també el treball que es va fer per l'anterior govern, per exemple, en la línia estratègica del Pla de Formació del Professorat, en el que van afegir ja una línia estratègica contra la violència de gènere, i enguany, a més, estem anant més enllà. El que fem és que, a més, també es recull la necessitat d'atendre l'alumnat amb sexes i gèneres diversos. Ja saben que les violències de gènere, com se sap, no són fruit d'un fet puntual que es resolga simplement una actuació aïllada, sinó que hem de fer de forma transversal des de totes les àrees. Per això les hem d'incloure també en els projectes educatius de centre, i en això estem treballant també. I des d'aquest any també, ja directament, en la propera convocatòria d'ajudes a la formació directa en els centres, a la formació del professorat, que és tan important per a pal·liar aquestes mancances d'actuacions contra la violència masclista, ja n'hi ha una línia directa per a formar els educadors i per tant que es puguen formar contra les violències masclistes, violències de gènere. També hem iniciat una revisió del procés del pla de prevenció de la violència, que pensem que es quedava molt curt i en què es duran endavant diferents actuacions i indicacions d'acord amb el que, per exemple, deia la Sindicatura de Greuges, que fins ara no s'havia tingut en compte, i hem de, per tal de recollir la informació i explicar les causes i actuacions al respecte a tota la comunitat educativa. Més enllà d'això, també estem en col·laboració amb la Conselleria que capitaneix la nostra vicepresidenta, la Conselleria d'Igualtat, per posar en marxa el programa Educant per a deconstruir la violència en conjunt les dues conselleries, en el que es duran a terme i endavant diferents tallers de prevenció de la violència. Des de novembre fins a gener s'editarà una guia de prevenció de la violència adreçada a les AMPES i col·laborarem en la difusió del material audiovisual, entre altres propostes. I com sabrà també, en els estudis superiors ja hem engegat diferents actuacions. Una era l'exempció de taxes per a les víctimes de violència de gènere a les universitats, i properament anunciarem, perquè estem treballant en un esborrany junt amb les diferents universitats, que aquelles persones que han sigut víctimes de la violència de gènere puguen continuar els seus estudis universitaris en una altra universitat pública diferent a la que havien pogut començar, per si necessiten haver detallat-se de domicili per atendre millor les seves necessitats. Gràcies. Moltes gràcies.